Bona vesprada a tots els que esteu ací i gràcies per acompanyar-nos en un dia especial per a la redacció de periodistes que elaborem cada dia els periòdics digitals Vila-real Informació i Castelló Informació. Sembla que va ser ahir quan començàrem aquesta aventura empresarial i periodística, però ja hem complit 9 anys amb Castelló Informació i avui celebrem els 5 anys de Vila-real Informació amb una jornada que pretenem que siga un punt de partida i de reflexió per al futur d'aquesta ciutat. Primer m'agradaria destacar el treball que realitzen els meus companys de la redacció i els companys de la televisió de Castelló que retransmeten l'acte també en directe. I si avui som ací és gràcies al fet que som un equip de treball cohesionat, professional i lluitador, i que no ens acobardim davant res ni davant ningú, i dediquem moltes hores i esforços per oferir als nostres lectors informacions independents i de qualitat, gràcies de cor als representants de les institucions. I no més important ha sigut el paper dels lectors que segueixen cada dia i de les empreses i institucions que compten amb els nostres diaris per a comunicar allò que fan. Ja saben, si no es comunica, no es coneix, però parlem ara sobre la nova Vila-real del segle XXI. Gràcies Pasqual Broc, José María Segarra, Simón García Petit, Rafael Moner, Miquel Rovira, Pilar López, Ignasi García, José Martí i José Benlloc. I també dono les gràcies a qui col·labora perquè aquesta jornada siga possible i estiguem tots ací. Fovesa, Reciplaza, Porcelanosa Grupo, Diputació de Castelló i Ajuntament de Vila-real. Pujaran a la taula en primer lloc l'enginyer tècnic agrícola i president de la Comunitat de Regants de Vila-real, Pasqual Broc Reverter, i Simón García Petit, advocat especialista en urbanisme i coordinador d'urbanisme de l'Ajuntament de Vila-real. 6 de cada 10 llauraors se jubilaran al nostre poble esta dècada. Estem front a un canvi del perfil del que considerem un llauraor de Vila-real. 2 tipus nous de llauraors. Per tant, l'agricultura del nostre poble en la propera dècada es va fraccionar en 2 tipus de llauraors. Un professional ben format, tecnificat i amb nous cultius més rendibles que els actuals i un segon tipus de llauraor de major o menor autoconsum que per convenciment serà ecològic i de proximitat. El model urbanista estava basat sempre en l'expansió, en la major ocupació de territori i en la reclassificació contínua, on el que es busca és que la mateixa ciutat preexistent es redote i es reinvente segons les necessitats, baix la idea de renovació, rehabilitació i regeneració. Aquella idea de que Vila-real necessita una revisió de planejament no sols és una quimera des del punt de vista de les necessitats d'inversió pública que comportaria, sinó que aniria de manera contrària al que en aquests moments és el model urbanístic que està de fer, donar algunes pinzellades de les oportunitats que ens ofereix el territori en aquests moments i de cara als vinents anys. Començant pel terciari, actualment Vila-real té una gran potència terciària centralitzant la zona de Carrefour en el que seria el sud. Considerem que en la zona nord, alrededor de la rotonda elevada sobre la Nacional 340, n'hi ha oportunitats terciaris, n'hi ha zones industrials que estan degradades i que donarien oportunitats a través de modificacions puntuals concretes per a, d'alguna manera, replicar el que ja tenim en el sud. El residencial, actualment tenim una problemàtica que arrastrem des de la crisi, que n'hi ha poca demanda efectiva de sòl residencial per a edificació plurifamiliar. El sòl urbà de moment dona molt de sí. Tenim una oportunitat que és la redensificació de l'àrea del Madrigal. No sols el que és el Madrigal que ja coneixem, sinó la gran bossa de més d'1 milió de metres quadrats, que és el Madrigal entre el camí Fornells i el polígon industrial de carretera d'Onda i fins a l'AP7, ja classificada, sòl urbanitzable, que ofereix moltes possibilitats de futur. L'industrial, en aquests moments, està centrat en la carretera d'Onda i, en principi, així continuarà. Això posarà en el mercat tot el sòl industrial de les segons i terceres files de totes les unitats d'execució que encara estan pendents d'urbanitzar i donarà resposta a les necessitats del sector. A nivell logístic, que era l'Europlataforma Intermodal, també s'està treballant en la seva recuperació. Una zona d'oportunitat en el que és la zona hortifrutícola seria una bona ubicació també per a redirigir empreses lligades en l'I+D massiu. De les dotacions, la idea que s'està promovent des de l'Ajuntament per buscar-li una alternativa al Termet en el que seria el tram del riu, la ribera del riu, en el tram que n'hi ha entre el pont de Santa Quitèria i el pont de la Nacional 340. El quart d'institut i el nou centre d'FP Ceràmic també són 2 qüestions sobre les que s'està treballant activament a Ronda Sud-oeste, que està pròxima a la seva inauguració. La vocació esportiva que té la nostra ciutat esportiva municipal, junt a la
ciutat esportiva del Vila-real del Camí Miralcamp, se podria ampliar i buscar tota una gran zona de concentració juntament al centre de tecnificació deportiva. Seguim amb el segon bloc d'intervencions. Done passar a la taula al catedràtic del Departament d'Anàlisi Econòmic de la Universitat de València, Rafael Moner Colonques, així com a José María Segarra Soriano, director comercial de Porceanosa Grupo. Alguns diuen que el temps que estem vivint és el temps de la quarta revolució industrial. Ara estem en la digitalització dels sistemes de producció, de l'internet de les coses, de la intel·ligència artificial, que en els últims 100 anys hem passat d'un món on la majoria de patents se produïen en processos industrials, béns de consum, enginyeria i construcció, a una realitat on les patents les trobem en salut, instruments i informació i en electrònica. Que les tecnologies amb més probabilitat de ser adaptades tindran lloc en computació al núvol, Big Data, comerç electrònic, la biotecnologia, pues que en lloc d'administratius, comptables, treballadors de muntatge, que faran falta, evidentment, hi haurà una demanda creixent d'especialistes en machine learning, que és l'aprenentatge automàtic, màrqueting digital, ciberseguretat i desenvolupadors de software i aplicacions. Per a tindre èxit en el procés innovador cal invertir en R+D, en recerca i desenvolupament. Adquirir o invertir en coneixement contribueix a comprendre i aprofitar de manera efectiva el que hi ha fora de l'empresa i és una bona inversió. Això vol dir que hem d'invertir en capital humà. Que la demanda esperada de treball per nivells educatius, o sigui, les oportunitats laborals, se concentraran en la formació superior. En la Unió Europea, des d'ara fins a 2030, se crearan més de 26 milions de llocs de treball. Les estimacions de creixement de l'ocupació pel nostre país en aquest període són 830.000 relacionats amb l'educació, la sanitat, professionals de la tecnologia de la informació, científics i enginyers. Segur que d'ací uns anys podrem dir que sí, que Vila-real està preparat per a la revolució dels serveis dels treballs del futur i que Vila-real Informació estará así para contarlo. Yo creo que tenemos que hablar sobre la oportunidad que tenemos a día de hoy. Que nos centremos en lo que es la cerámica a día de hoy en Vila-real. Y en Vila-real hemos tenido la suerte de trabajar en una cerámica de alto valor añadido. Y estamos en una lucha en el mercado contra países que evidentemente no están a ese nivel. A día de hoy, a nivel de prestaciones, no hay nada aún que supere a la cerámica. Todo lo que sea apartarse de este modelo de ir a más, ir al modelo de low cost, ir al modelo de producciones masivas, yo creo que al final puede ser un problema muy grave para el pueblo, porque al final no es de lo que estamos viviendo hoy, sino de lo que viviremos mañana. Y mañana la competencia cada vez va a ser más invasiva. También hay retos muy grandes. El primero yo creo que es el de la energía, la oportunidad que nos abre este problema del gas. Y yo creo que en ese sentido, tanto sector privado como público, nos tenemos que poner las pilas para también tener esas fuentes de energía. No es una cuestión de fábricas, es una cuestión del trabajo de todos los que estamos aquí. Cuantas más fuentes de energía tengamos, menos sufriremos. Estamos ante la carestía de las materias primas. A lo mejor lo que tenemos que buscar son materias primas que a lo mejor sean más caras, que sean de países más cercanos o incluso de aquí, pero que nos ayuden a vender más caro en vez de ahorrar. Modelos económicos hay muchos, formas de hacer industria hay muchísimas, pero yo creo que tenemos que ser un poco conscientes de lo que venimos. Y no hablo solo de porcelanosas. En Vila-real hay industria auxiliar, apoya la cerámica fantástica, de un nivel superior. La industria aquí es global y tiene que ir a más. Al final nosotros tenemos que ir a un modelo en el que apostemos por la gente de aquí de casa, en que la gente de casa se sienta segura estudiando, porque sabe que hay una industria aquí que no les va a abandonar, y luego también por un modelo al final de intentar dejar un poquito mejor lo que nos ha venido a todos. Molt bona vesprada a tots i a totes. Iniciem ara el segon bloc de la jornada anomenat Salut, Serveis Socials i Sostenibilitat, bases fonamentals de l'estat de benestar. Miquel Rovira i Pilar López. Parlar de la sanitat a Vila-real al segle XXI és parlar de la població de Vila-real, de quines seran les seues necessitats al segle XXI. Vila-real és una ciutat del voltant de 50.000 habitants, en un creixement molt fort al llarg de tot el segle XX. Tenim, com totes les societats occidentals avançades, una estructura regressiva en quant a població, degut a un creixement vegetatiu negatiu. Anem cap a una població cada vegada més envellida que necessitarà
més recursos d'atenció a la cronicitat. Segurament el sistema sanitari haurà d'anar enfocat a seguir curant, però sobretot a cuidar. Buca insígnia del que és la sanitat a Vila-real seria l'Hospital Universitari de la Plana. Hem fet algunes inversions en quant a ampliació, doblar pràcticament la UCI. Tenim una UCI probablement de les més modernes dels hospitals. La nova situació d'atenció a la cronicitat requerirà activitat ambulatòria d'alta capacitat de resolució, activitat de caràcter ambulatori, l'ampliació de l'hospital en un nou edifici d'activitat ambulatòria. Aquesta atenció també a la cronicitat, al pacient major, implica també una gran potenciació de l'atenció primària de salut. La seva atenció primària, a què n'hi haurà un creixement de personal important l'any que ve. La major part d'aquest creixement de personal serà per a atenció primària de salut. Tot això, unit al nou centre de salut que està projectat en l'edifici de l'antiga biblioteca, farà que també aquesta atenció primària doni suport a les noves demandes. El nostre hospital també ha de ser més sostenible i ha de ser més accessible. Anem a posar ascensors i anem a posar plaques solars per a aconseguir abastir-nos d'energies netes. En el pròxim segle tindrem un nou patró de mobilitat que estarà sobretot condicionat per la fragilitat i per la cronicitat. Si fins ara hem estat treballant en afegir anys a la vida, el nostre repte segurament serà afegir vida als anys. I passem ara a Pilar López, cap tècnica dels Serveis Socials de l'Ajuntament de Vila-real. La Llei de Serveis Socials té per objecte configurar un marc jurídic d'actuació dels poders públics valencians en l'àmbit dels serveis socials, que s'aplica al conjunt de les actuacions dels serveis socials que es fan al territori de la Comunitat Valenciana. Això marca un futur des del present com a llei de tercera generació que assegura la protecció jurisdiccional d'aquests serveis i els consolida com el quart pilar de l'estat de benestar. N'hi ha un envelliment de la població, n'hi ha una necessitat de cuidados, una atenció primària bàsica i específica que és competència del municipi i una atenció secundària que en aquest cas seria competència autonòmica, que en alguns casos n'hi ha una part que és delegable i una altra que és competència exclusiva de la Generalitat. Són prestacions i serveis dirigides a la població en general. Té un caràcter universal i de proximitat, que requereix d'un reforçament de les plantilles en la línia de l'atenció primària en l'esforç que això suposa. Aquest treball s'ha posat en marxa pels professionals del departament, coneixedors de la necessitat de garantir la valoració i la detecció de les necessitats de les persones. A nivell general, se planteja un model territorial dividint el municipi en dues zones d'atenció, dos centres socials, on estem, que és el conegut del Barranquet, i un centre que serà en la zona del Pilar. Els serveis de primera atenció, informació, acollida i orientació, un servei de promoció de l'autonomia personal i un servei d'inclusió social, prevenció i intervenció en família i infància, i uns serveis administratius generals. Una societat no és sostenible si no ens cuidem els uns als altres. Regidors de l'Ajuntament de Castelló, diputat provincial i president de Reciplaça. Els reptes que té Vila-real en tema de sostenibilitat no són molt diferents als que té qualsevol ciutat o poble del món. Ja estem parlant d'energia, d'aigua, de gestió de residus. Estem parlant de treballar, l'energia la necessitem per a tindre menjar a la nevera, per a ficar la rentadora, per a encendre l'ordenador. La necessitem per a transportar els nostres productes a l'interior d'Europa. L'aigua la necessitem per a tot, si no n'hi ha aigua no n'hi ha poble, però l'aigua la necessitem per a viure, la necessitem per a la indústria. En la gestió de residus és molt simple. Ara mateix fem màgia, agarrem, tirem la bossa al contenedor, desapareix el dia següent i no sabem què passa amb ella, però si no se replega, tots anireu a buscar a l'alcalde. Estem en un efecte del canvi climàtic, les emissions de CO2 fan un calentament global i la conca mediterrània és una de les zones del món que més afectada està. Hem de canviar les coses i això passa per l'energia. Pressupost que aprovarem en la Diputació l'any que ve, fem una aposta per comunitats energètiques i 5 megawatts de potència. Electrificar plaques solars. No tenim prou gent formada ni gent preparada per a formar a totes les instal·lacions de plaques solars que hem de fer. Cotxes elèctrics no valdran per a tots i segurament també tindrem que canviar la manera que ens manegem. Canvi climàtic no el solucionarem només amb la tecnologia. També haurem de canviar la forma de comportar-nos. El millor per a moure la mercaderia, el 48% de la ceràmica i el 98% dels cítrics se ven en Europa. El corredor mediterrani és
el més sostenible, el més important que tenim per a la nostra economia i per al medi ambient. Innovació i diversificació d'energies, és el que necessita la nostra indústria. En aigua, el repte que té Vila-real i tota la província és que hi serà una nova directiva europea que marcarà que se fa més lodos de depuradora i n'hi haurà que veure com es tractem, que la Diputació sí que tenim un pla, tractar-lo amb altres residus agrícoles per a fer un compost de qualitat puga ser ecològic, i això empreses i institucions que anaven per separat comencen a col·laborar entre elles. I després, respecte del tema de l'aigua, Vila-real està molt bé, té aigua i a més té molts drets d'aigua. De la Confederació, en aquest nou cicle, ens apreta per a que fiquem en marxa una desaladora, que és la desaladora de Moncofa. Ser solidaris en la gestió de l'aigua. Pobles d'interior, els que estan despoblats, són les zones de recàrregues d'aqüífers. La majoria de la província veu d'aqüífers, se recarregue de l'aigua que plou a l'interior. I així és barata i allí és cara si és que en tenen. Però al mateix temps hem de garantir-nos el subministrament d'aigua. I ahí tenim les desaladores, que ha de ser l'instrument per a poder garantir aquest subministrament d'aigua. S'ha de fer una visió en conjunt i ahir Vila-real té molt a dir. Teniu l'experiència d'una gestió consorciada i solidària, podeu ser un exemple per a tota la província. Hem de fer un consorci provincial de l'aigua i perquè el consorci de la Plana Baixa que presideix Vila-real. I després està la qüestió de gestió de residus. Una empresa fa un producte i el ven, un consumidor el compra i el consumís, però després la gestió dels residus la paguem entre tots. I Europa ens ha marcat un objectiu. Ens ha dit en 2035 només el 10% dels nostres residus poden acabar en un abocador. Ho hem de reduir amb inversions, però això va suposar un cost. En maig se va aprovar una llei de canvi climàtic que obligarà als ajuntaments a ficar una taxa, i qui faci política criticant això jo crec que s'equivocarà. Hi ha una part que hauran de fer les empreses, hauran de començar a fabricar d'una manera que sigui fàcil reutilitzar. Cada un de nosaltres, quan anem a tirar la basura, i separar i tirar cada cosa on toque, perquè això s'haurà de reutilitzar, que Vila-real tindrà que jugar el seu lideratge en el tema de l'aigua en la província, en el tema de l'energia i en el tema de FEM, el mateix reptes i problemes que tots. Felicitar-vos per aquests 5 anys. Els mitjans de comunicació són fonamentals. Jo tinc que donar així gràcies a José Benlloch per la seva solidaritat als pobles menuts des del primer moment. En una diputació que vol buscar aquest equilibri els pobles menuts, però que tan importants són per a la nostra província, i els pobles grans, en una diputació que té que ser dotadora de serveis. La diputació com una administració intermunicipal. Una diputació és pura i simplement administració local. És un ajuntament d'ajuntaments. És una administració que està entre els seus ajuntaments i els seus alcaldes. Els ajuntaments són l'avantguarda i són els que estan ahí. L'any que ve la Diputació de Castelló farà 200 anys. Les diputacions tenen un origen constitucionalista, liberal, per apropar el poder al territori. Volem que marque també este futur nostre. José Benlloch, alcalde de Vila-real. En primer lloc, com no, felicitar a Villarreal Información, Castellón Información, per estos 5 anys, no? I per molts més. Som un poble que sabem que l'èxit està en cooperar, en obrir-se, en entendre més allà del teu melic. Al igual que jo presidisc el Consorci d'Auies, al igual que jo estic com a alcalde i representant de la meva ciutat, secretari de l'empresa Reciplaza, ajudant i lluitant per a poder tindre una solució a aquest greu problema de residus que tenim. Si som capaços d'explicar-ho i d'entendre-ho, va convertir-se en una oportunitat. Qui no conega massa Vila-real s'ha endut una pinzella ràpida i fàcil. Jo crec que aquest és el repte d'aquest segle XXI també. Resumir, l'anar a lo que realment importa, i aquest format Ximo l'hem aconseguit, generat innovació també. És el que feu en els mitjans de comunicació cada dia. Jo vull felicitar-vos a vosaltres concretament, al vostre mitjà, perquè sou tremendament plurals sempre. A més, intenteu buscar especialistes en la matèria, gent que treballa i que cada dia en un món tan complex i especialitzat pot oferir la seva part d'experiència i de treball en aquesta matèria, i això jo crec que vos distinguís. I avui s'ha vist també així. Vam crear el primer Institut d'Estudis Vilarealencs i volem que hi hagi una part també sociològica i econòmica i que se puguen analitzar algunes coses. La setmana passada vam arribar al rècord de població en la història de Vila-real. En aquests moments som 51.703 habitants. El paro som en aquests moments 3 anys consecutius la ciutat amb menys paro de la Comunitat Valenciana, major de 40.000 habitants. Estic convençudíssim que no es pot avançar si un és capaç d'apoyar-se bé en l'altre peu quan adelanta el primer. Si un és capaç de cuidar de lo que partís i de lo que naix per a poder avançar, no avança, tropessa i cau. Vila-real no se podria entendre ni la seva història sense els pobles i ciutats veïnes. Tenim que compartir un projecte comú per a gestionar la nostra depuradora, per exemple, mancomunada, a la qual venen les aules negres d'Onda, de Betxí i d'Alqueries. Nosaltres som solidaris en aquesta qüestió. Però Onda ha sigut solidària en fer un forat i crear en aquell moment un vertedero on duem la basura. Un vertedero que en aquests moments no se pot dur la basura.
perquè les coses han canviat, tiràvem la basura i punto. Avui això està prohibit. I això requereix d'una sèrie de recursos, d'inversions, de tecnologia brutals que algú ha de pagar. Estem parlant de la necessitat de també gestionar d'una manera adequada que els nostres veïns i germans de Nules, de Moncofa, d'Alqueries, puguen tindre una solució que no siga puntual. I al nostre Hospital de la Plana venen, o poden vindre, 180.000 persones, de 33 poblacions dels voltants. Anem ja a consignar els diners per expropiar els terrenos del primer institut integrat d'edificació i obra civil per a formar a la gent que ens té que ajudar també a qualificar aquests llocs de treball de la ceràmica i de la construcció en més de 10 milions d'euros d'inversió i nosaltres tenim que aportar el sol. El quart institut també ja estem expropiant, vam aprovar l'altre dia els terrenos i al mateix temps hem cedit 40.000 metres quadrats per a l'antic centre de capacitació agrària construir i treballar en un nou centre d'investigacions agràries provincial. Pues, evidentment, tenim que anar avançant, no? Aquesta és la Vila-real del segle XXI. En 1940 vam arribar a 24.000. I això va ser gràcies al desenvolupament de l'agricultura. En la dècada dels 40 i la dècada dels 50 va haver unes gelades dures que se va saber reinventar la ciutat. Però així va haver gent i van tirar endavant una indústria ceràmica que avui és puntera, que és líder, innovadora. Dels anys 40 fins a l'any 2000 creix a 40.000 habitants. I va ser l'any 2008 el primer any que van passar de 50.000. Ciutat en mayúscules. No tinc dubtes que aquests datos són d'esperança com a que hem anat fent les coses millor i que hem apostat per diversificar l'economia. Vila-real és un poble industrial i llaurador. Va passar en els anys 40 a ser un poble industrial, llaurador, de serveis. En la dècada dels 2000, industrial, llaurador, de serveis. I aquesta diversificació econòmica que té Vila-real avui és la garantia de futur. Què ens queda implementar? Lo millor que sabem fer és l'agricultura i la ceràmica. Lo millor, i ho anem a continuar fent, però anem a explorar altres camps. I en aquesta línia anem a treballar per ser industrials, llauradors, de serveis, que prestem als voltants, tecnològics, inclusius i sostenibles. I estic convençut que junts i juntes ho lograrem.